Bon dia. Estem així altra volta. A veure avui què vos conté. Bueno, avui vos contaré quan vam anar a viure a Aielo. Jo recorde que arribem allí i les dues dones que cuidaven dels meus germans, que eren caigudes del cel, tampoc sabien, no enteníem això, no enteníem l'idioma, jo dic l'idioma, el valencià, però aquestes dones tampoc el sabien. Jo recordo que diuen unes coses més gracioses per poder entendre's. I arribem allí i no en teníem ni pipa, però és que nosaltres, la gent com nosaltres, tampoc, gent major i gent jove, no sabien, en castellà no sabien contestar-te, te parlaven en valencià. I la paraula que més pront me vaig ensenyar, que és la que mos diem per enfadar-nos, era castellans a la jarra, així veniu a llevar la feina. Total, anava a casa, anava plorant, li dia a ma mare, i mos va costar molt adaptar-se, de veres, mos va costar, perquè és que no entenies i tampoc no sé si algú feia l'esforç d'entendre, tampoc ho sé. Però el meu germà i jo sí que vam dir ens han d'ensenyar el valencià. I bueno, ja fa anys que me'l sé, el que sé, que igual encara falta molt a saber. I recorde haver anat a comprar a la verduleria un enciram, en allà ho diuen enciram. Dies lechuga i no sabies dir enciam o encisam. Bueno, era un cacau. Després ja, quan el coneixien, ja ens van conèixer, ja la gent, però al principi era horrorós, no saber-te parlar en castellà, però a més la gent, ja dic que la gent com nosaltres, i nosaltres no sabíem valencià, ja que vam tindre una temporadeta, ja que vam entendre, bueno, ara ja ho sé, així que hasta un altre dia. Penya.